Per què apareixem ara després d'uns quants dies de silenci? Doncs perquè teníem la panxa molt plena i no podíem... No, perquè encara han de passar... Qui ha de passar, mare? No s'han acabat les festes. Qui ha de passar, mare? Ah, no sé. 3 personatges carregats de regals. Qui són? Bueno, no sé com dir tu, perquè hi ha persona que els té tot l'any. Mira, sí, però qui ha de passar? Els Reis. Els Reis. Doncs vinga, cantarem una cançó perquè els Reis, quan vinguin, estiguin contents i ens deixin tot allò que volem i s'emportin aquest maleït coronavirus. Demà arriben els Sant Reis, benvinguda l'hora. Diu que porten els camells carregats de presents vells. Quedarem tots encisats veure tantes coses. No trigueu, Reis ben amats, a ser a casa nostra. Ompliu bé el nostre balcó del que ens fa més il·lusió. Flaviols, llibres, llamins, timbals i pilotes. Ja sabeu com hem estat, bons minyons tothora. Bé som doncs mereixedors de rebre els vostres favors, Senyor Reis de l'Orient, que els infants adoren. Vols de petons, Reis, deixeu moltes coses. Sobretot per ell. I per ella, i per tota la gent gran. Molt bé, la gent gran. I per tothom, i per aquells reis corruptes que ja sabem, que ja ens entenem, carbó.